Segons el rotatiu britànic, el Poble Sec és un dels barris més moderns d'Europa. The surprise for us was how not only alive, we expected it to be alive late at night, but how clean it is, how friendly the people are. So yeah, we absolutely love it. Es un nuevo barrio para mí. Normalmente visito el Born o la Rambla. Mediamente no estoy segura. Es diferente, es mucho más moderna. Super surprised to see how alive it is. We went to a restaurant just over here, I think at 12 o'clock at night. And it was open and many people and it was great and it was amazing food. Després de veure com més d'un miler de llars s'han convertit en pisos turístics i el preu del lloguer ha augmentat un 20% en els darrers anys, des del sindicat del barri del Poble Sec alerten de les conseqüències negatives que pot tenir aquesta notícia per als veïns de la zona. El fet que encara se li doni més bombo, això que siguem un barri cool d'Europa, doncs farà també com m'ha passat a Malassanya, no? que cada cop els veïns hagin de marxar per buscar altres llocs i que siguem expulsats de manera invisible, no? Desnonats de manera invisible dels nostres barris. Precisament per fer front a l'augment de la pressió turística, el sindicat de barri ha convocat una assemblea oberta al veïnat aquest dissabte a les 11 del matí a la plaça del Setge de 1714.